aquest videollit anem a parlar d'Ausiàs March, un trobador valencià, que és considerat el millor amador del món. Ausiàs March va néixer al voltant del 1400, al si d'una família de la baixa noblesa. Fou fill i nebot d'autors. Des de molt jove va participar en les campanyes militars. El rei Alfons el Magnànim el recompensà pels seus esforços i el va nomenar falconer del rei durant 3 anys. Es casà amb Isabel Martorell, que morí al cap de 2 anys. Després es tornà a casar amb Joana Escorna, que va morir en 1454. D'aquests 2 matrimonis no va tenir cap descendència, però sí que es sap que tingué 5 fills il·legítims. Va morir a la ciutat de València en 1459. La difusió i les edicions de la seva obra es van multiplicar notablement amb l'èxit de l'impremta. En l'obra de March predomina el tema amorós. Supera de la poesia dels trobadors, perquè a través dels seus versos analitza el seu món íntim ple de contradiccions. Veu l'amor com una barreja de cos i d'esperit, de desig i de renúncia, de bé i de mal. Fins i tot arriba a afirmar que ell és el més gran dels amadors. Tot i que l'amor és el centre de la seva poesia, també s'hi distingeixen uns altres temes. Cants d'amor, que expressa la lluita entre l'amor espiritual i el carnal. Cants morals, parlen de les necessitats de viure cristianament per salvar l'ànima. Cants de mort, March ja vell es lamenta per la mort de la seva dona Joana. Cant espiritual, demana la misericòrdia i l'ajuda divina. I poesia circumstancial és un conjunt de poemes de temàtica diversa, adreçats al rei i a altres poetes. La superació de la lírica provençal. Ausiàs March és el primer a abandonar gran part de les convencions de la poètica trobadoresca. A partir d'ell, podem parlar d'una poesia produïda íntegrament en valencià. El coeficient intern i personal del poeta. La innovació temàtica més notable d'Ausiàs March és de fet el reconeixement profund de la dimensió humana de les persones, ell mateix com a matèria poètica i una nova visió de la dona. Un jo irrepetible. Nombrosos són els poemes que reivindiquen l'autoafirmació amb un contundent i repetit jo sóc aquell. La seva poesia era molt personal, que no es podia explicar amb altres paraules dels processors i n'hi ha una llengua artificiosa. Per això l'ús del seu valencià es fa indispensable i abandona l'artificialitat de la llengua occitana. La seva poesia altament conceptual sovint s'ha considerat una autoconfessió o una teràpia literària per a superar les contradiccions que el torturaven. Una dona real. Ausiàs March es presenta una dona de carn i os, amb virtuts i defectes, una persona capaç d'arrossegar-lo al pecat o de suggerir-li els sentiments més elevats. En definitiva, una imatge femenina diferent que s'allunya dels models coneguts, els provincials, els italians o la visió purament misògina. Les fonts d'Ausiàs March. En les obres d'Ausiàs March hi ha un important grau de renovació i evolució, en la qual hi ha elements que perduren i uns altres que es renoven, però continua usant els sistemes trobadorescos de la rima i el metre. Ausiàs March és hereu de tota la tradició literària anterior. Molts dels poemes de March tenen ressonàncies de famosos versos trobadorescos. Es desperta records d'autors com Ramon Llull i els filòsofs escolàstics. Amb el seu concepció de l'home com a ésser a cavall entre bé i el mal, el poeta manifesta la seva voluntat de viure, sense deixar de retirar la seva condició humana. D'altra banda, la poesia concebuda com a introspecció i anàlisi del sentiment és una manifestació de les influències italianes de Petrarca i la seva escola. I així queda explicat la vida d'Ausiàs March en este videolibro.